Nascut el 19 de novembre de 1938, fill de mare aragonesa i pare barceloní, Josep Font i Cierco va créixer al Paral·lel de Barcelona. Els seus pares, d'origen humil, li van inculcar la cultura de l'esforç i del treball, que marcaria la seva vida professional. Després de finalitzar els seus estudis secundaris al Col·legi Pedagogium Sant Fernando de Gràcia, va ingressar a la Universitat de Barcelona, on l'any 1960 es va llicenciar en Ciències Químiques i va iniciar el seu doctorat sota la direcció del professor Josep Pasqual Vila. Va ser durant els 5 anys de doctorat en què va estudiar i aïllar la ranunculina de la Clematis flammula i va fer amistat amb 3 científics que serien decisius en la seva carrera professional: Enric Casasses, Josep Castells i Fèlix Serratosa. Un cop acabat el doctorat, se li va oferir la possibilitat de fer una estada a la Universitat d'Alberta, a Canadà. Conjuntament amb la seva dona, Dolors Segura, i amb els seus 2 fills bessons, Jordi i Albert, van decidir traslladar-se a la ciutat d'Edmonton, al Canadà. Durant 2 anys va investigar sota la direcció del professor Otto Strauss els processos químics induïts per la llum, coneguts com fotoquímica, una disciplina desconeguda a l'estat espanyol i que ell va introduir quan va tornar a Barcelona. Durant la seva estada neix el Xavier, el seu 3è fill. Aquest període de 2 anys al Canadà van cimentar per sempre més l'edifici de la parella Font. La tornada a Catalunya es va produir a finals de 1968 i pocs mesos després entrà a treballar en el Centre d'Investigació i Desenvolupament de Barcelona, pertanyent al Consell Superior d'Investigacions Científiques, sent cridat immediatament pel rector de la recent creada Universitat Autònoma de Barcelona, el doctor Vicent Villar Pallací, per ensenyar química a les instal·lacions de l'Hospital de Sant Pau. Així comença la seva vinculació amb aquesta universitat, que continua avui en dia. Viu de primera mà la creació del campus de Bellaterra i l'any 74 és nomenat oficialment professor agregat numerari de Química Orgànica de la UAB. Els anys 70 són de grans alegries. No només neix el seu 4è fill, en Daniel, sinó que aconsegueix la plaça de catedràtic en Química Orgànica, primer a la Universitat de Granada i un any més tard a la seva, a la Universitat Autònoma de Barcelona. Mentre la Dolors treballa en el despatx de l'arquitecte Prat Marsó, treball que després es consolidà en el despatx dels arquitectes Espinet Ubach. Mostra del seu compromís amb la universitat és que l'any 1978 és nomenat vicerrector d'investigació, càrrec que mantindrà sota la direcció del rector Josep Laporta, Ramon Pasqual i Antoni Serra Ramoneda. L'any 1983 és nomenat degà de la Facultat de Ciències, on conjuntament amb Marcial Moreno i els altres catedràtics de química del moment impulsa la unificació i integració de les diferents unitats de química en un sol departament per agilitzar i amplificar la recerca multidisciplinària. Departament que després va dirigir. Durant l'inici dels 90 torna a ser cridat pel rector del moment, el professor Josep Maria Vallès, per ocupar un càrrec en l'equip directiu. Com a vicerrector d'Ordenació Acadèmica, ajuda a la implementació dels nous plans d'estudi en una reforma profunda de les titulacions, afegeix noves carreres i introdueix les llicenciatures de segons cicles. El 1995 deixa momentàniament la Universitat Autònoma quan el comissionat per a Universitats i Recerca, doctor Joan Albager Riera, el crida per ser director general d'universitats. Durant els següents 2 anys, impulsa l'arrelament i l'expansió de les universitats de Girona, Rovira i Virgili i Lleida i participa en la creació de la UOC, sense oblidar mai la Universitat Autònoma de Barcelona, on impulsa l'edificació de la Torre Química per ubicar les diferents unitats químiques sota un mateix sostre. El 1997 torna a l'Autònoma per exercir altre cop de professor, càrrec que desenvolupa fins a l'any 2009. L'any 1998 també és escollit membre de la Reial Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona, on exerceix primer com a tresorer i després com a director de la biblioteca. Amb 70 anys no es desvincula del tot de la seva universitat, sinó que és designat per la rectora Anna Ripoll com a síndic de greuges, tasca que desenvolupa fins al juny d'enguany, quan es jubila definitivament, després d'una llarga carrera en recerca, havent publicat 240 articles científics, signat 2 patents, dirigit 37 tesis doctorals i dictant nombroses conferències en països d'Europa, Amèrica, Xina i Japó. Els 4 fills, Jordi, Albert, Xavier i Daniel, s'han fet grans. En Jordi és metge traumatòleg, l'Albert és professor de Dret Internacional Privat a la Pompeu Fabra, en Xavier és professor d'Enginyeria Química Ambiental a la UAB
i el Daniel és investigador a l'ISIC de Tarragona. I entre tots han portat al món 7 nets al matrimoni Font.